Des d'Esquerra Republicana denunciem aquest afany recaptatori per part del govern del PSC a la ciutat de Tarragona. S'estan pintant els carrers, pàrquings regulats de color verd i blau en zones que creiem que evidentment no toquen. Zones que són més aviat residencials estan penalitzades amb aquests carrers verds i blaus on evidentment als veïns els hi costarà molt aparcar, i no només, també estem parlant d'una zona on hi ha un hospital i que per tant creiem que no toca una zona blava o verda al voltant d'un hospital on hem de facilitar que la gent pugui estar més estona. La zona blava té sentit en un eix comercial potent on hi hagi molta rotació i per tant creiem que des del PSC haurien de pensar més aviat en com organitzar aquests aparcaments a la ciutat, perquè sincerament aquest afany recaptatori no és una política en absolut d'esquerres. Fins i tot estem veient llocs d'aparcament on abans no es podia aparcar per seguretat, visibilitat, que ara no només es pot aparcar sinó que a més són zones de color blau. Per tant no entenem quin és aquest afany recaptatori del govern socialista en què està pintant tota la ciutat de Tarragona, a més sense cap tipus de rumb ni de sentit.